El president del PP Balear, Biel Company, ha reiterat a la presidenta Armengol que és necessari que el PSOE doni suport als pressupostos generals de l'Estat per aprovar el descompte del 75%. Ho ha dit a la cloenda de les jornades municipalistes que els populars han celebrat a Sa Coma, a Mallorca. Company ha acusat el govern d'Armengol de posar en risc el futur laboral dels joves. I estan, de qualque manera, dient aquells inspectors que van a veure professors que haurien de provar més gent, eh? Lo de menos és si en saben o no en saben els nostres alumnes per aquell d'esquerres. Lo de més és que aprovin, perquè així en el diari sortirà que no tenemos fracaso escolar.